Bon dia, Sapienciers! Com aneu? Necessiteu idees de projectes? Doncs ací teniu una per al d'Arts i Humanitats, la preservació de documents històrics. Però acompanyeu-me a un lloc més adequat. Els documents històrics són molt importants per contextualitzar els esdeveniments ocorreguts. Per tant, és molt important conservar-los. Per això, és molt important també conèixer les tècniques de preservació que s'utilitzen des de l'antiguitat. La hipòtesi de l'estudi seria que la digitalització de documents històrics es pot fer mitjançant l'ús de tecnologies avançades d'escaneig i processament d'imatges. Donant-li una volteta, es poden complir alguns objectius de la ODS, com el 4, l'educació de qualitat, o el 5, si es preserven documents, llibres o fotografies d'autores femenines. Per provar aquesta hipòtesi s'ha de dissenyar un pla d'investigació científica. I per això és importantíssim fer una bona recerca bibliogràfica. A Xina podrem averiguar les tècniques que s'han utilitzat per a preservar documents des de l'antiguitat fins a l'actualitat. Després, es poden buscar documents que siguin importants o bé en l'àmbit familiar, o bé en l'àmbit del vostre barri o inclús del vostre poble. I amb els vostres mitjans es poden provar com funcionen les tècniques, bé siga el processament d'imatges o bé l'escaneig digital. Una vegada processades, es poden validar, contextualitzar i emmagatzemar de forma ordenada perquè siguin accessibles per a tot el món. Finalment, es poden extrapolar els resultats amb documents de més rellevància social i així s'averiguarà l'impacte real en la societat. En conclusió, aquesta investigació pot demostrar que la digitalització de documents històrics és una tècnica efectiva per a preservar i fer accessibles documents valuosos. A més, pot ajudar a la comprensió de la història i la cultura d'un lloc. Però bé, això és només una idea. Teniu milers de possibilitats que explorar, així que, molt d'ànim!